On podries estar més protegit que l'úter de la teva mare? Sembla un lloc lliure de qualsevol perill, i tanmateix no és així. Després que la meitat femenina es trobi amb la meitat masculina i es fusioni, després de complexes transformacions moleculars, comenceu a existir en forma de zigot, amb una nova combinació de cromosomes, diferent de la dels teus pares, sent una nova entitat genètica. Si la vostra meitat porta el cromosoma Y, sereu un home, i si porta un cromosoma X, sereu una dona. Mentre passen els dies, es produeixen una successió de transformacions i es forma un sac, anomenat blastocist, que s'adhereix i s'implanta al revestiment uterí, on s'allotjarà i es desenvoluparà durant l'embaràs restant. El perill més gran que teniu ara és que el cos de la vostra mare us veu com un cos estrany i el sistema immunitari de la vostra mare us atacarà i destriurà. Però sembla que algú ha pensat en tot prèviament. Després de l'ovulació, les cèl·lules granulars ovàriques restants, sota la influència de l'hormona luteïna, es convertiran en cèl·lules luteïnitzants, que formaran el cos luti i també secretaran una altra hormona, anomenada progesterona, que prepararà el revestiment uterí perquè l'embrió pugui anidar. Estimularà les cèl·lules endometrials precursores placentàries i convertirà el sistema immunitari de la vostra mare per estar preparada per acceptar-vos. D'altra banda, la capa externa del sac on es troba secretarà l'hormona HCG, que inhibirà la degeneració del cos luti amb el paper de mantenir una secreció elevada de progesterona fins al quart mes d'embaràs, quan aquest paper serà assumit per la placenta. Al mateix temps, tant el teixit de la nostra mare com nosaltres secretem una altra hormona, la CRH, que s'uneix als receptors embrionaris, donant lloc a l'aparició d'una proteïna, la fase L, que inhibirà la resposta immune de la vostra mare. Tot un sistema de respostes hormonals que es fan per protegir-vos durant els primers mesos de vida.